I què passa, xavals? Aquí estem a un nou vídeo. Ja crec que és el meu tercer, sí, és el meu tercer vídeo en aquest dia. I no és perquè m'està agradant i vull fer més vídeos. I vull parlar sobre el tema que va passar al Balandrau l'any 2000, a canviar de segle, del 1999 al 2000. I ja sabem que entre 100 anys i 100 anys hi ha un canvi de segle. I va passar que un matí anaven d'excursió un grup de persones que anaven a fer el Balandrau. Una persona, crec que era un home de 33 anys, una dona, i la seva dona de 33 també, i els seus amics que tenien entre 20 i 23 anys i anaven a fer el Balandrau. Llavors, a punt de baixar els hi va passar que va venir una onada, o per dir una mica de tornado, però que això es coneix com a torb. I van passar 3 nits allà, així sobrevivint, i menys 30 graus era la sensació tèrmica. Llavors, la dona que tenia 33 anys va morir. Llavors, els seus amics una es va trencar la coccis i una altra es va trencar la cama. Llavors van anar al refugi de Coma de Vaca, van intentar ajudar allà, van demanar ajuda allà, els hi van ajudar i van desplegar un rescat per ja buscar l'home que estava, per dir, mig inconscient, i la dona que havia mort, i van ajudar fins i tot avions francesos i això, que si aneu per allà intenteu anar ben protegits, sempre amb molt de cuidado, i no feu res perillós. Adeu.